universal i avui parlarem de notació científica. La notació científica és molt útil quan tenim nombres molt alts i molt baixos. Per exemple, la massa de la Terra. Us imagineu que cada cop haguéssim d'escriure aquest nombre? Doncs per això tenim la notació científica. Doncs ara explicarem com funciona la notació científica. És molt fàcil. Hem de situar la coma de manera que a l'esquerra quedi una sola xifra que no sigui 0. Per exemple, la coma la farem aquí, de manera que a l'esquerra hi ha 5. La coma, encara que no es vegi, està aquí, de manera que anirem comptant fins que estigui en el 5 i el 9. 1, 2, 3, 20, 21, 22, 23, 24. Com es pot veure, és més fàcil escriure la massa de la Terra amb aquesta cosa. És molt fàcil. Quedi una sola xifra, no l'1. I per avui hem acabat.